Com anem? Avui us ensenyarem com vam muntar aquest hort, pas a pas, però sobretot ens centrarem en com vam instal·lar el reg gota a gota, que crec que ha estat una de les claus, a més d'un adob fermentat que estem començant a fer, que es diu bokashi, i ja veieu, no havia tingut unes cols tan grans mai. Així que som-hi! Us donem la benvinguda a l'hort Quatre Gats. Per què es diu així? Doncs perquè en aquesta casa n'hi viuen quatre. La gatina, la blanquita, la raspita i en Mitxo. Quina colla! I com som part del sistema, els hem hagut de tenir en compte a l'hora de preparar l'hort. Perquè, per si no ho sabíeu, els encanta fer les seves necessitats en qualsevol raconet. Sobretot aquells on ho acabem de deixar tot preparadet per plantar. Bé, doncs com vam començar? El disseny és de 4 bancals d'1 metre d'ample per 2 i pico de llarg. La terra del passadís l'afegim al bancal i el forat que queda l'omplim de podes, cartró i més podes. Això afegirà fertilitat i sobretot un espai ric en fongs dins del sistema, a més de que no surtin herbes. Aprofitem els troncs d'aquest arbre catalogat com a invasor, l'Ailanthus altíssima, que es propaga com una mala cosa, les seves arrels ho trenquen tot i diuen que la fusta no val per res. Val. Doncs mira, nosaltres hem trobat un molt bon ús, ens delimitaran els bancals. A cadascun d'aquests hi afegim un sac de compost de fems de cavall, comercial mateix, i ho cobrim tot amb palla. No ens trenquem l'esquena picant més i barrejant-ho tot bé, perquè això ja ho acabaran fent els microorganismes i els cucs. Simplement ho deixem en superfície. Un cop acabada aquesta feina, hem de protegir els bancals dels gats. Simplement ho tapem amb canyes o branques, el que tinguem. Això ja serà suficient. Ara toca començar a preparar els túnels. Aquests els podrem fer servir per posar una malla antiplagues o, per si fes massa fred, una antigelades. El tema és tenir l'estructura muntada pel que calgui. Fem servir el que hem trobat per casa, que casualment ens va de conya per muntar els túnels. Un cop fets els bancals i l'estructura pels túnels, toca començar a muntar el sistema de reg gota a gota. Per fer-ho, primer hem hagut de fer el dibuix, el croquis, de l'espai per poder calcular els metres de tub que necessitarem, quantes té, quantes cantonades, quantes aixetes per obrir i tancar el reg a diferents bancals, quants reguladors de reg de la gota necessitem, etc. Cal pensar-ho tot bé abans no vas a comprar-ho, perquè si no acabaràs fent més d'un viatge, com nosaltres. Nosaltres ho hem preparat perquè tinguem l'opció de connectar-ho a l'aigua de xarxa, amb l'aixeta aquí al costat, o amb un adaptador connectar-ho a la manguera que porta l'aigua de pluja del dipòsit de més amunt. Tant un com l'altre tenen la pressió suficient per poder regar gota a gota de manera controlada i localitzada. Ara ve el tema clau, i és que jo, quan investigava com fer-ho, mirant tutorials d'Antoni Huertoniano, entre d'altres, doncs ningú explica realment que fins que no li pilles el truquillo, costa bastant. De debò que et fas mal a la mà fins que no veus que hi ha un moviment concret per anar juntant un tub amb una T, posar el regulador. O sigui, realment és fàcil, però li has de trobar el truco. Però bé, això, si ho tens tot ben preparat, és una feina d'anar fent i no té cap misteri. Si vols fer un hort ecològic, has de mirar de prevenir millor que no curar. Per això posem les malles antiplagues, que dificulten que les papallones entrin a posar els ous a les cols, per exemple. I de tant en quant, l'únic que fem és anar obrint per fer un cop d'ull a veure quina oruga o quin cargol s'hi ha colat. Realment funcionen. Potser un altre any tindrem més problemes, però aquest any han funcionat molt bé. Estan funcionant molt bé. També és molt important preparar alguna mena de fertilitzant o biopreparat que ens ajudi a les nostres plantes a créixer fortes i sanes, perquè com més sanes, menys plagues tindran. La plaga, al final, apareix aquella planta que no té suficient d'alguna cosa o que no està al lloc correcte.
Per això, nosaltres fermentem les restes de menjar fent servir la tècnica anomenada bokashi. I us haig de dir que es nota moltíssim. Ja miraré de fer-ne un vídeo d'aquí poc perquè és realment fàcil. L'únic que necessites és el material que fa falta per fer-ho. A més, també, les rotacions de cultiu són molt importants mentre no tinguis un sòl superfèrtil. Parlant de percentatges de matèria orgànica dins del sòl, ha de ser de 7%, que és una bestiesa. Mentre no ho tinguis, rotacions de cultiu. Per això nosaltres vam fer 2 bancals d'enciam i cols, on a mesura que hem anat collint-los i hem anat sembrant faves perquè ja és l'època de sembrar faves. Amb la intenció de després plantar-hi tomaqueres a l'estiu, ja que les faves deixaran un extra de nitrogen, de fertilitat, en aquest terra. Després tenim un bancal de calçots i un que, com encara era estiu, hi vam posar un parell de tomaqueres associades amb porros i cebes, on la intenció és després, ara quan ja s'acabin aquestes tomaqueres, a no ser que s'allarguin fins a ple hivern, doncs posar-hi també liliàcies, així com el bancal dels calçots. És en aquests 2 bancals on després hi anirien les cols. Bé, i us preguntareu si ens hem oblidat de les aromàtiques i les flors, tan importants en un hort ecològic. Doncs no. Al lateral de la terrassa hi tenim tota una jardinera on hi vam plantat esqueixos d'aromàtiques i sembrat tot tipus de flors. A més d'alguna suculenta, que volem que pengi cap avall, perquè la paret davall és bastant llarga. I a més, hi hem plantat algun porro i ceba que ens sobrava, que potser acabarem deixant que pugi a flor, justament per guanyar aquest punt de flors a l'hort, per atraure aquelles bestioles que ens ajuden a controlar les plagues. Tot això ho vam fer a l'estiu, a començaments d'estiu. Per això, ara a la tardor, tot fa tan goig, perquè ho vam fer quan tocava. I és ara quan hem preparat la segona terrassa, que està més amunt, amb el mateix disseny i plantejament, però diferents cultius, perquè és una diferent època. Als bancals hi tenim faves associades amb enciams i bledes i també un bancal de cebes i alls. I a les jardineres hi tenim pèsols que volem que s'enfilin per la tanca i tot de llavors també de calèndula, de julivert, d'api, de caputxina, així com alguna cúrcuma enterrada que ja veurem si surt. Tot plegat, quina feinada! Però no sabeu lo bé que m'ho he passat fent-ho. I la salut que guanyes fent aquest exercici a l'aire lliure. Tot això és temps que passem fora de la pantalla i en contacte directe amb la terra i les plantes. Realment és una sort poder fer i compartir un hort com aquest. I abans d'acabar, i de que se m'oblidi, hi ha gent que ja m'ha dit «Home, ja no ets hort urbà al balcó, ara és el jardí». Doncs no, perquè l'hort urbà que tinc ara al balcó està més actiu i viu que mai, també gràcies a la tècnica de fer compost directament als testos, afegint-hi el bokashi, i plantar-hi quan tot aquest compost ja està llest i no farà mal a les arrels. Realment es veu com l'explosió de creixement de les plantes en aquests testos és tan bestial, a més de que estem reaprofitant el substrat de l'últim cultiu. Ja us ho ensenyaré, perquè realment fa goig aquest hort urbà al balcó pel proper vídeo. Apa, doncs, fins la propera!